François? Hola! François? François? Àlex! Que bé! Com estàs? Molt bé, molt Sí? contenta d'estar amb tu. Que bé que estiguis aquí. Com estàs? Per Estàs fi. radiant, estàs guapíssima. Que molt Quina llarg el emoció. viatge. Sí, estic cansadíssima, però estic molt Però que contenta d'estar bé aquí. que estiguis aquí. Que fort, quin lloc més increïble. Sí, oi? És preciós. És preciós. Vols que t'ho ensenyi? Sisplau. Vale. I m'has explicat moltíssimes coses. Sí, Han passat bueno... moltes coses des de l'últim cop que no ens veiem. Perquè fa molt, però ja tindrem temps d'explicar-nos. Què? Estàs contenta, però? Molt, molt. També una mica veient què passa, no? Tot ha estat molt de cop. I descansar, desconnectar, cuidar-me. Ei! Em tens aquí. Bueno, jo sempre et tinc aquí. Encara que estiguis molt lluny. Quin lloc més preciós. És aquí on descrius les teves novel·les famoses. Sí, ja saps que m'agrada el sol. I mira que tinc el meu escriptori, però aquest lloc m'agrada molt. Ja veig. Sembla una casa feta a mida per tu. I aquí tens la llibreria, pots agafar el que vulguis quan vulguis. Ja ho diuen, que amb un jardí i una llibreria tens tot el que necessites. I és veritat. I aquesta és la meva habitació. Que bonica. Està Bonica, superbé aquí. Tens bon gust, Tot de fusta, pedra, de color blanc. M'inspira moltíssim. Estarem superbé aquí. De fet, t'he preparat el teu propi espai. La casa de convidats. M'acompanyes? La saleta i la teva habitació. Llavors ja dormiré aquí? Sí, he pensat que estaries còmode amb el teu espai, podem fer les coses com vulguis. Vale. Jo pensava que dormiríem juntes. Aviam. No puc estar-hi una estoneta tranquil·la. Vale. Sembla que ja t'hagis oblidat de mi. Tu em coneixes? Difícil oblidar-se de tu. M'encanta que estiguis aquí. Tu t'has llegit el llibre? Sí, m'ha encantat. Sí? Molt. Què és el que més Sí, t'ha és una agradat? gran peça. Ui, què vol dir això? Que sí, que de veritat, que m'ha agradat molt. Està superben escrit, ja sabia jo que trauries un llibre així increïble, que triomfaria. Ah, sí, Home, és evident. Quanta gent l'ha comprat? Doncs molta gent. Pues, Què és el que més t'ha agradat? Què et sembla el personatge principal? molt bé, molt interessant, com molt treballat.
Crec que m'estàs prenent el pèl, bàsicament. Perdó, què? Que crec que m'estàs prenent el pèl. Un altre cop. Sí, dona, que ja el llegiré. Ja el llegiré. Ah, vale. És que jo ja ho Però sé que que és m'ho un pots llibre. dir. Ja ho sé, però jo ja sé que és un llibre increïble. Et conec Home, però a mi em fa molt, sé molta com il·lusió. escrius. A mi em fa sé molta com il·lusió. penses. A mi em fa molta il·lusió que te'l llegeixis. Ho faré, t'ho juro. Ho faré aquests dies. Per això he vingut. Per mi és molt important que ho facis. D'acord? Sí, Vale, ho prometo. merci. Au! Perdó. No sé, porto una temporada una mica estancada. Tinc moltes idees, molts pensaments. Els intento ordenar i trobar un fil on estirar per començar a escriure. Però no sé, no avanço. Tinc pensaments desordenats tot el rato i em costa trobar una rutina que em permeti escriure. Em costa estar contenta amb allò que escric. No sé, a vegades penso que no sé per què he d'escriure el que penso, saps? Que poder tenint-ho al cap ja és suficient. Però tinc ganes d'intentar-ho. Jo tinc ganes d'ajudar-te. Gràcies per convidar-me. Jo crec que fent-nos una mica de rutina, cuidant-nos, fent amb calma, potser trobes la manera. Jo crec que és molt interessant el que tens dins. Potser tu no ho veus massa, això, però jo des de fora. Tant de bo em veiés com em veus. Tens la pell de gallina. Pel sol escalfar. Estic molt a gust.
Cap amunt. Cap amunt? Així. I cap avall. No pots, no pots. És superior a tu. Impossible. Va, que no costa res. No és per tant. No, sí, m'encanta. Així potser ens podem posar a escriure avui. Com ho veus? Sí, la veritat és que crec que tinc ganes. Sí? Que bé. Tu què estàs escrivint aquests dies? Tens algun altre projecte o...? Estic en fase d'anar inspirant-me. Encara no s'ha dibuixat res concret. I amb què t'inspires? Doncs amb tot el que veig, amb les coses del dia a dia. Les coses de la rutina m'agraden molt. Les coses senzilles, els detalls. Les coses que m'envolten. A vegades penso que visc més mirant cap enfora que cap endins. Tu com ho fas? Crec que sovint tinc el debat aquest de si apropiar-me de les coses que tinc al voltant són una bona forma de crear a partir d'aquí, o si realment el que he de fer és buscar a dins i a partir de la meva pròpia experiència. També parlar d'allò que ens envolta és parlar d'un mateix, no? Però alhora també estàs transformant la realitat que tens davant. I això és... No sé, a vegades em sembla que és perillós, que pot fer mal. Tens por de fer mal a les coses que observes o que descrius o... Crec que és més la cosa d'apropiar-se d'allò, del que escrius. De tota manera, jo no ho veig ben bé com així. Perquè tu pots descriure com la teva visió d'allò, no? La teva perspectiva. Realment no és que allò sigui així, sinó com ho estàs veient, no? Estàs parlant potser més de tu que no pas de l'objecte en si. Potser la qüestió és una mica què és el que et vols dir a tu mateixa, no? Quina mirada tens cap a les coses que vols per tu. T'has llegit el meu llibre? No encara. Encara no? Ja ho faré. Com és que no te l'has llegit? Perquè aquests dies estic desconnectant, estic pensant en... no sé, en... Però no és d'aquests dies que tenies només aquests dies per llegir-lo. Me'l llegiré, tinc ganes de fer-ho amb calma. Per què és tan important que el llegeixi ara i aquí? Home, perquè per mi tu ets important. Se l'ha llegit tothom i tu no te l'has llegit. I per mi també la teva perspectiva m'importa. Tinc ganes de saber com... Sí? Clar. Tinc ganes de saber què en penses.
Ja ho faré. T'he deixat una còpia allà, a l'habitació. L'he vista. Ah? Francois. Look at you. Are you taller than me now? A long It time. has been 6 months, I think. Please take a seat. I've got Et vols so seure? many questions for you. You look well. Do you drink too much wine? No, no massa. Okay. Do you eat too much food? No, estic bé, Okay. sí. Gaudint d'aquest Mm, lloc tan maco. Great. Que bé que hagis vingut. Things are good. I'm just arriving. Vale, And I'll just be here for a short while. ok, vale. Yeah, that's life. You look great. I'm happy to see Thank you very much. Yeah, of course. I d'on vens? Well, in fact, I'm just arriving back from Tokyo. I've been there for about a month and I'll go back next week. Tòquio. Tokyo. You want to learn something about people, you go to Tokyo. But you already know a lot about people. I can see that from your book. Yeah, a little bit. I'm so happy for you. I've been watching the news, keeping track. I knew that this would happen for sí? you. Of course, yeah. You've done it. I've done it. Ok, Yeah, That's how things roll. ok, thank you. You're welcome. Sí, gràcies pel suport que m'has donat sempre. Well, you deserve it. And you know that I adore you. Sí, perquè no és només ara que ha passat tot això. Hmm. Sempre has estat allà. You see, Com ara, a tot arreu. Sempre aquí. sempre aquí. Sí. I love it when you speak this language to me. You know that. It's always so romantic. Sempre fas unes Oh, come on. proves més I'm looking rares. for new experiences. It's been 6 months. Something has happened. El llibre realment ho ha ocupat tot. I understand. Tot l'espai, tot el temps, tota la meva vida ha estat envaïda per Sure, això. sure. I understand that. Sí. Però per això he vingut aquí. Yeah, I understand. Well, this is a good place to be. Sí. You're right. I know. Sí. That's why I thought to take this place. Plus, I love the French. You know that. Well, if you say so. Però sí, t'agraeixo molt que em deixis aquest espai sempre per venir quan vulgui. Realment em transmet una calma. Saps que m'inspiro molt aquí. Right. Que estic còmoda, que puc ser jo mateixa, que no estic pensant en el dia a dia. Aquí estic, puc escriure. Well, if I know you, that thinking too much is going to get you in trouble. This is a good place to slow down a little Sí. bit with the thinking Sí. and just connect to your creative side. And you have a whole lot of that inside of you. I've seen it. M'han proposat fer una pel·lícula de llibre, precisament. Sí. Oh, that's Ho sabies? incredible. That is excellent news. That's wonderful. Sí, sí, sí. My word of advice is, at all costs, try to avoid the Los Angeles folks. That's a game not worth playing. Ja, no, són... L'actriu és italiana. Ooh, Italiano, passionate. Sí. It's passionate. Yes, passion and authenticity and spirit. Sí, Yeah, authenticity, passion, and spirit. Your book deserves nothing less than that, Yeah. and you know it. yeah, I'm searching for it. No vull donar-los els drets a qualsevol persona que facin un producte estrany, molt aliè de l'esperit del que tenia dins, no? Si ja va ser difícil posar en paraules allò que volia expressar, el pas de portar-ho al següent llenguatge ha de ser delicat.
ha de ser delicat, ha de ser amb estima, amb carinyo. No vull que sigui una cosa que es perdi en el temps, una cosa superflua. Vull que sigui una cosa que quedi, que transmeti. I aquesta noia, la italiana, l'actriu, crec que farà un molt bon paper de la Laura. I'm really happy that you came here. I'm happy that I came here too. Yeah. It still feels like home, although I'm not sure where home is anymore. Wherever you are, I feel a bit more at home. But this is your house. Okay. Yeah, well, a house is a house. A home is an idea that's filled with love, and we have a lot of that between us still. I know that. Mm-hmm. That's true. I'm only wishing the best for you. I'm Thank happy you. that we can have this moment. Yeah. Tens alguna nòvia per allà? Ooh, it's a big question. Sometimes the passion bell rings and I answer it, but it's not a really big, important part of my life. You know No? me. I'm from here to there all the time. Yeah, that's true. But segur que tens... But now I'm here. Però segur que tens temps. Hmm. Time to something. To have something. Little things. Sure. When I have time and if the passion bell rings, I answer it. Okay. Mm. Yeah. And I you? get it. Well, no, not really. No, not really. No. Okay. No, nothing. Yeah, In fact, well, crec que el mateix que tu. I understand. Igual. Hmm. Sí. Tampoc he tingut molt temps. But also, what kind of time do you have? You're right. That's right. Mm. There's somebody coming. Hola, Ja, què tal? Alejandra? Llavors és casa teva? Casa, let's see. I've had this house for about 15 years. Yeah. Au. I a què et dediques? Què fas? Oh, the work that I do? I had an accident while I was doing some research and discovered something that in the medical world, when I was a young man, that I was able to make a patent on. So I just call it a lucky accident, but I knew how to capitalize on it. And now I kind of use that capital to help people grow, just like her, of course. Sí, m'ha ajudat molt. Mm. Un cop de sort. I de què, com us vau conèixer? Que... The first time was in Barcelona, Yep. and we were at an art opening, and I saw her, and I saw her body language, and I thought, this is somebody special. And now I see her, and I think, this is still somebody special. Han passat moltes coses. It happened Ja m'imagino. lots of things. A lot of things have happened. Yeah, Mm. it was a long time ago. I imagine. It was a long time ago for some, not for an old man like me. We got married fa bastant. Tampoc fa tant, però jo era... Fa molt o fa poc? El temps és tan relatiu, al final han passat moltes coses, això és veritat. Jo tenia 20 anys i ell tenia 35. Oh, uau. Sí. I bueno, vam estar un temps junts. Va ser maco. Va ser molt intens, també. Però, bueno, jo vaig necessitar... It was definitely necessary. We're both intense people. I think that you Yeah. are as well. I feel like you might be. And so, if it's not intense, then what is it? It's just another day job. And I don't have any time for that. Do you? No. Just another day job. It's got to be intense. Otherwise, sleep. I quan us vau divorciar? Wow. Bueno, és que... Well, it was, in fact, a few months later when I came back I from was Buenos Aires. Ah, uau. Yeah. Buenos Aires. Yeah? Yes, we met there. Tell me more about this. No, I'll be Quin era el teu nom? Ah, Christian. Christian. You Christian. got it figured out. I'm surprised. So I have some funny stories to tell. Oh, about sisplau. François. You ready for this? We Well, were Lucas together in California. No. And I'm telling her the story, and we Vale, were vale. together, yeah. And so we had
a small farm where we had chickens. And You had? We had chickens. Ahà. And she fell in love No with one sabia of the això. chickens who got sick. So she had to bring it to a veterinarian. I'm telling her Alright. the story. She had to bring it to a veterinarian who gave it dialysis. Do you know this word in English? Ja. So she brought the chicken for dialysis twice a week. It was But at the so same sad. time, Tu portaves... Un moment, Ja. Tu portaves a una gallina Sí, vale. en el veterinari a fer diàlisi. exact. And she falls in love with this chicken and is taking care of it, getting it dialysis. And so on the way home from the vet, we stopped at a place that sells chicken sandwiches, and she bought one and ate it directly beside the chicken that she was taking care of. This really happened. I llavors vivíeu a Califòrnia i teníeu una granja. Sí, Aquest Però- capítol me l'he perdut. però no va durar molt. Ja m'imagino, ja. Com els chickens. No va durar Ja. Just like those chickens. El matrimoni, els chickens, Sí, la granja... teníem moltes grans idees apassionades de construir coses junts, Amb pollastres. amb pollastres, i a mi no m'acabava d'agradar quedar-me als Estats Units i pues això, capitalisme i tot plegat, massa... Capitalisme. Feia olor a capitalisme a tot arreu, saps? Era bastant terrible, però aquí s'està molt bé. I prefer it. No hi ha I capitalisme. prefer it here. I prefer it in France. The French know how to live without such a focus on capitalisme. It's not as Sí? important to Tu them. creus? They enjoy the wine when it comes, and then when it doesn't, they drink some other wine, and they relax and enjoy life. It's not about. Whereas the California race and then maybe the American race is about the money, and that's exhausting. But once you have it, you can let go of it, move away, see other things, Once you have what? when you have the money. The thing about her work and her book is that it's not just her. It represents something that speaks to everyone, and it's for the greater good. So I will support financially, emotionally, or any other way that I can, whatever it takes to present that to all of the public. It deserves that. The work itself deserves that. I knew she had that inside of her when she started. I could see that.
La Laura, ets tu? Maria, ma quando ci arriviamo a sta casa? Crec que ja queda poc. Io non voglio fare tutta sta passeggiata per vedere un giardino. Queixis tant, home. No et queixis tant. Per cert, aquesta dona no sé si parla italià. E dobbiamo parlare cosa? Catalano? Catalano. Va bene. Sia tutto per questo film. No. Mi sa che vedo qualcosa di là. No digui da mitja hora i... Abbiamo visto soltanto verde. Niente azzurro, niente mare. Però et vegi amb el bigot i fliparà. Non mi conoscerà. Mi chiederà. També volia portar-li una ampolla de vi, no li he portat res. Ens hem portat a Li he nosaltres. portat I és prou. nosaltres i les nostres idees. I bona fortuna. A veure com va. A veure qui és aquesta noia, no? Em sorprèn que hi hagi algú més, perquè... No sé, és... Jo quan li vaig escriure, li vaig proposar de quedar, per mi és algo molt sèrio, molt Serà també professional. important qui sigui. I que hi hagi una altra persona, és com... No sé, superestrany. Potser també es dedica al cinema. T'imagines que és una productora? Llavors ja tinc 2 persones per convèncer. Bueno, igualment haig de convèncer molta gent encara. Tu m'has d'ajudar, eh? M'has d'ajudar a que la cosa flueixi. Segur que Perquè sí. jo no em sento gens fluid, estic super rígid. Però Mira, ja venen. Hola. Hola. Hola, bona tarda. Bona Què tarda. tal? Encantada. Alejandra, encantada. Hola. Hola, Maria. què tal, com estàs? Encantat. Molt bé. Ai. Tu també estàs de retirada, aquí? Sí, sí. Intentant-ho. La François sempre em convida i és fantàstic. Estem treballant de valent a l'hora que descansem. A què us dediqueu? Soc escriptora també, estic escrivint un llibre. Uau. Sí. I vosaltres? Veniu de lluny, m'han dit? Sí, vivim a Roma i jo sóc director de cine. Sí, m'han dit que veniu a fer una proposta. Sí, venia a fer una proposta bastant important. Ja els he dit que m'importava molt la teva opinió al Ui, sí, respecte. porto tots aquests dies parlant de tot el rato. De la teva opinió? Del llibre, de la meva opinió també, sí, sí, sí. I de vosaltres, també. És una visita molt important per ella i, per tant, per mi també. Així que Delfín, oi? Delfín. Aquest mostatxo m'agrada molt. Ui, però encara et queda millor sense, eh? Me'l quedaré. Tot teu, si el vols. Sí, m'agrada. Potser el faig servir per inspirar-me en algun dels meus personatges. Em queda bé? Molt bé. Gràcies.
Es quedaran uns dies aquí. Fantàstic! Em sembla increïble. Nosaltres també. Estem molt contents. És un bon plan. Quants dies? Molts? No ho sé, Els que calguin. Perfecte. ens haureu de deixar roba, però... I banyador. I banyador. Serà Jo tinc, divertit. jo tinc uns vestits que crec que et quedarien increïble. Molt bé. Després els anem a mirar. I a tu també. Ui, ja en visualitzo un que et quedaria. Alejandra. Teniu veïns aquí o no hi ha ningú? Algun, però estan prou lluny. No ens molestem massa, però quan volem, pues, podem saludar-nos, donar un tom. És una distància bona. Pots fer soroll, però tampoc incomodar massa. S'està bé. Així que tu, Delfín, faries de Laura. La famosa Laura. I Laura es diria Severín. Severín. T'agrada? D'on ve? De França. Llavors la Laura és francesa? A la pel·lícula? No ben bé. I tu ets italiana? I tu d'on ets? Una mica de tot arreu. Ara visc a París. Abans parlàvem de la importància de... Bueno, del repte que serà transcendir una mica les paraules del text a la imatge, no? Els deia que per mi és un tema delicat, que tinc ganes que m'expliquin com ho volen fer. No? Sí, és el repte. Traduir una història que cada lector s'imagina d'una manera i crear-ne una de nova, una nova versió. Home, tens una responsabilitat molt gran. Transformar el llibre, fantàstic llibre, de la Françoise en una pel. També ets Sí. capaç? Molt. Per això estic aquí. Sí, el Maria serà un gran director. En som tots certs. Convenciment, si més no, sí que el porteu amb vosaltres. Poder no porteu maletes, però se us veu carregats. convençuts. I el que m'imagino és una pel·lícula on l'espectador ha de fer un esforç, que no sigui una pel·lícula fàcil de digerir, que hi hagi que hi hagi un enigma constant, com... No posar-ho... això, no deixar-ho tot... Mastegat. Sí, exacte. Que és una mica el llenguatge que tu fas servir, no? Que és moltes metàfores... Que això m'interessa moltíssim. T'has llegit el llibre? És el repte, no? Com transformar una metàfora, que és algo tan abstracte, Sí que és veritat. en una imatge en moviment i que s'entengui i que lligui a la narrativa de tota la pel·lícula. Sí. I és algo que crec que és amb el que més he treballat i que més m'he trencat el cap per trobar la manera que funcioni. Ja t'ho explicaré, ho tinc... M'he estudiat tant la novel·la que Sí, m'ho sé tot de memòria. No he portat ni papers ni res. O sigui, ho tinc, Ho tens tot ho aquí. tinc tot molt clar. al cap. I la pel·lícula la tinc molt clara. El problema que tinc és que no tinc els mitjans per fer-la.
I això és una que... És un bon problema. Sí, i vull que sàpigues des del principi, perquè és important. Sí, Sense diners no es pot fer una pel·lícula. malauradament. Sí. Llavors, això és una que estic treballant al mateix temps i em costa molt perquè jo sóc nul en trobar diners i convèncer la gent de que... Non dire questo, Maria, sei qua. I en el somni ella portava bigoti o no? Això m'ha pillat per El sorpresa. Maria m'afeitava el bigoti. He de dir. És que és molt divertit, perquè està en un moment on intenta aconseguir l'anonimat i és molt difícil. I el bigoti era un... Bueno, funciona una mica. Per sort tenim una casa gran, però a Roma no acostumo a sortir al carrer. Estava pensant en el guió de la pel·lícula. I crec que m'agradaria molt que tu m'ajudessis a escriure el guió. O sigui, que l'escriguéssim entre els dos. Jo tinc moltes idees, però jo crec que gran part del mèrit d'aquest projecte és teu. Llavors m'agradaria molt que formessis part com molt directament, si vols. Perquè m'encantaria per una part, però per l'altra em pregunto si també és un instint protector el que em surt, no? De voler seguir estant allà a sobre d'això, controlant com es fa, com es construeix. No sé si estaria bé també deixar-ho anar i que et tiressis a la piscina tu sol. Com ho veus? No, aquesta era la meva idea principal. O sigui, des del principi. Jo crec que confio en tu. Sí? No, també ho respecto, Que ja és un projecte que has acabat i no vols... Sí. Vols veure com l'ocell surt del niu i ja està. No? Bueno, va més enllà, Com es transforma, no? Com es transforma. Crec que d'alguna manera també pot ser maco. O sigui, que tens curiositat per saber què pot sortir de nou sense que tu... Exacte, Sí. justament. No, ho entenc perfectament. Hola, què tal? Què rumies? Què tens al cap? Va ple? passejant per aquí. Què busques? Has perdut alguna cosa? Algunes coses. I mira, que venien poc. Bueno. Gràcies per la roba. Sí, moltes gràcies. Només faltaria. Us queda genial. Sí, Sembla que fos per nosaltres. No vestir-lo m'agrada. Us queda quasi millor que a nosaltres. Quasi, Proposo un brindis per aquests dies fantàstics, pels riures que estem
tinguin compartits per la futura pel·lícula. Per la Delfín. Per en Maria. I per la sempre estimada Françoise. I per tu. I per tu. I per la Laura. Delfín, ensenya'm una frase en italià. Il sole tramonterà tra una giornata. Il sole tramonterà Tra, tra una giornata. esatto. Què vol dir? Significa que el sol se n'anirà d'aquí un dia. Il sole tramonterà tra una giornata.
Ho faig bé? Ho fas perfecte. M'agrada la paraula tramonto. No sé si vol dir cavalcar o vol dir entre les muntanyes. Mores? Moltes mores. En voleu? A mi no m'agraden. Gràcies. Tu vols fer pel·lis per recordar les converses amb les que somia, imagina, recrear-les. I jo, si faig pel·lis, és per oblidar. Jo si no faig pel·lis, no sé què fer. Jo només sé fer pel·lis. Pel·lis imaginàries, no oblidis. No. Jo és que... És l'única cosa que he après a la meva vida. No sé fer res més. Si no faig pel·lis... estic perdut. Fer-la la farem, no et preocupis. Només es requereix una càmera per fer una pel·lícula i una actriu, i aquí em tens. No, això no és veritat.
cert, cert. Necessites diners. Per fer aquesta pel·li necessitem diners. I això és el que em preocupa més. Tot l'altre tinc claríssim. Jo sé que faràs un bon paper, això és que no en tinc cap dubte. El repte són els diners. No, Maria, si has sigut capaç d'imaginar aquesta pel·lícula, també ets capaç d'imaginar-la sense un duro. Sí, però imaginar-la no és fer-la. Oh, Imaginar, sí. imaginar és gratis. Quina bendició més gran voldries que la bendició de François? Què més necessites que ella et digui que creu en el nostre projecte? No hi pots demanar res més? Potser tens raó, potser no passa res. Està tot bé. Només són... Els entrebancs me'ls estic posant jo. Ah, warte. Das ist eine... Thank you. Okay, mit das Haus, ne? Okay. Machen noch eins hier. Das... Super. Was machst du denn mit deiner Hand? Hier. Kannst du... Okay, hier mal angucken, ein bisschen höher. Von da. Na, okay. Haben wir schon. Nee, noch nicht. Ich hab nicht. Okay, mit der Landschaft, ne? Wir machen einen mit der Landschaft. Den Okay. Landschaftsmagazin, ne? Okay. Sowas. Okay, und jetzt trägst du deine Beine hier. Okay. Haben wir so eins. Ach, schön, super mit das Haus. Einfach unglaublich. Warte. Okay, Hand, super. Perfekt. Und jetzt eins. Okay. Ja, super. Hier mal angucken. An der Landschaft. Aha. Super. Super, ja. Aha. Was ist denn das? Hola. Hallo. Hola. Veniu. Veniu, que us presento. Ella és Frederike, Hola. de Landschaft Magazine. Encantada. Hallo. Frederike. Alejandra, Alejandra. Maria. Die Delfin. Frederike. Purtroppo sì. Ciao. Frederike, hi. Hallo. Was macht ihr da? Können wir ein Foto mit ihr beide machen? Ein Foto? Ah, Beide? Sind die zwei? tu vuoi una foto con me? Ma forse se ci siamo tutti. Clar, i tant. Fem-la tots junts, no? Vinga. Us veus? Tot el grup. Sí? Veniu, va. Und Per aquí? wie? Oh, Ihr zwei. sí, tots junts. Oh. Sí. Okay. Okay? Okay, ja. Hinsetzen. Mal hier. Okay. Super. Sehr schön. Hier angucken. Super. Hier angucken. Danke. Okay, ich mache eins so. Super. Sehr schön, sehr schön. Ah, wie schön. Die Delfine, ha. Okay, warte. So. I ara estan aquí com que agafa molt més sentit aquesta frase. Jo t'imagino a tu aquí escrivint
i veig el paisatge. Ben bé, tot el que envolta aquesta casa sempre ha estat impregnat per l'Alejandra, no? Encara que no hi fos. Mm. Quan mirava els arbres, amb el so del vent, el cel canviant. No et passa a vegades que et dona la sensació de que una persona està a tot arreu, facis el que facis? Per mi aquesta casa va ser com un temple. El vent no vol que treballem. Sembla que no. Que m'intriga molt de la Laura és la part de la seva vida que no s'explica, Quina? com la seva infància. Ben bé és un secret. Ningú en sap res d'això. És com un forat negre. No hi ha res. Potser aquesta és la part de la pel·lícula que no... o la part de la història que no fa falta que s'expliqui. Com trasllada el narrador a la pel·lícula, no? Perquè està clar que hi ha algú observant la Laura tota l'estona, no? No és ella mateixa la que parla, sinó que algú l'està projectant constantment. Potser el narrador pot ser que no sigui una veu, sinó que sigui el paisatge. M'agrada. M'agrada. Perquè el llibre l'has escrit aquí, el paisatge és molt coherent amb la història, amb la Laura. És com que s'assemblen. No sé si li podré donar vida al personatge. Per què? No sabria dir, però... se sent tan viu en les pàgines del llibre que... no sé si seria una ofensa recrear-lo en imatges, portar-lo tota sola jo a la vida, no deixar que ningú el pugui imaginar més d'una altra cara, d'un altre cos, no sé. No voldria
transformar-lo, ni pervertir-lo, ni obligar-lo a adoptar certes coses que ara no té, no? Al personatge, a la teva idea, a la idea en si. I si portar la vida és matar-lo, no? Matar la seva potència, la seva possibilitat d'existir. No sé. Tu com te l'imagines? La Laura és potent per si sola. I jo sempre he tingut la sensació de que prengui la forma que prengui és imparable. Com això que deies de si portar-la a la vida és matar-la, jo crec que més aviat no donar-li opcions reals de ser vista potser sí que és ofegar-la, no? Que a vegades per protegir molt alguna cosa l'acabem... li deixem sense aire. I potser tu li pots donar un aire que fins ara no ha tingut fora de les pàgines del llibre. Tu li pots donar moviment, li pots donar veu. Jo crec que es mereix existir, aquest personatge. Sí. Fora de la literatura. Em vaig quedar molt parada quan la Frederiquet t'ha reconegut tan de cop. Ha sapigut de seguida que eres tu. Els fotògrafs tenen un ull especial, imagino. Però vas haver de venir fins aquí amagant-te i... Crec que no series la primera escriptora que ha decidit que la seva vida pública sigui el silenci. En comptes, un actor està supeditat a una imatge que no controla. Vull dir que tens més poder del que creus en això. Ets més lliure del que penses. També l'èxit en el cinema és molt diferent que l'èxit en la literatura. Perquè el cinema és un espectacle, és més gran. Més gran que què? Que la vida real. És exagerat. És un mirall molt potent. Sí, és un mirall molt gran. Ets un fragment rere l'altre, rere l'altre, rere l'altre, rere l'altre. I ni tan sols coneixes la història completa a la que estàs ajudant a fer. No saps en quina narració estàs col·laborant, de què ets còmplice, i no tens ni idea de la imatge completa que agafarà tot plegat. I a pesar d'això, vius aquests fragments i ets conscient de que també tu estàs fet de fragments, també la teva vida. I ho assumeixes més fàcil després. No ho sé, potser seria el millor, no? No tenir la pel·lícula muntada en el cap. Saber que aquesta pel·lícula és una ficció. I així potser és la vida, no? L'únic que ens forcem a imaginar la vida com una pel·lícula. Com una continuïtat, una línia, una coherència. Com que nosaltres estem anant a una única direcció i no ens estem lliurant a totes les direccions possibles, no? Al final actuar és una constant reencarnació. Vius una vida, s'acaba, vius una altra, i una altra, i una altra. I en una ets francesa, en l'altra ets italiana, en l'altra ets d'un altre lloc. I el director qui és?
el gran mestre d'escena. Director és un malalt, que... Un immoral. Un malalt. Es creu un déu i... Ai, tu no et creus un déu. imposa les seves idees. Tu a vegades et creus una mica dimoni. No, però sí que estic una mica malalt de creació. Ara que ho dius et veig molt pàl·lid. Aquest dolor. Quin dolor. No ho sé, és com el dolor de perseguir... perseguir un somni i voler que sigui realitat i veure'l, viure'l, que es materialitzi. I aquesta tensió de no aconseguir-ho o de la tensió de la paciència, la tensió d'haver de resoldre problemes constantment. A vegades és més potent imaginar una pel·lícula que no pas filmar-la, no? Somiar-la. Hi ha una distància entre tu i jo. Tu cap endins, jo cap enfora. Cap a tu. El meu cap ple de tu. Casa meva, on la meva ànima resta i descansa. Entre els teus braços, el teu somriure, el tacte de la teva pell em calma, em reconforta. És com allò que em fa perdre les ganes de fugir. No vull fugir més, i no vull que fugis més, ni de mi ni de tu, ni d'aquest món que ens ha portat a trobar-nos. Al mateix temps, al mateix lloc. Et sento lluny. Fixant-te tant en el que et passa per dins, no em mires, ni em veus, ni em creus. Mira quants raïms aquí. Era aquesta allò que no em volies portar? No. Vine. Ho sents? Et sento a tu. On està la casa? Cap allà. No la veig Ai, pas. no. Espera, espera. Ah, no, cap allà. Cap allà? Sí, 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 mira. Sembla que no, Sí, sí, sí. O potser... Potser és aquella d'allà. Tan lluny? No, jo crec que està més a prop. Però vine, vine. Tens por? Gens. De tu, gens. I que estimes en Maria? Sí, és clar. És el meu amic. L'estimo com m'estimo a mi. I tu, a la Françoise? L'estimes? No crec que el meu amor cap a la Françoise pugui morir mai. Era impossible.
Àlex? Mina? Delfín! ¡Alex! ¡Delfín! ¡Delfín! ¡Alex! Sometimes I do, sometimes I don't. Sometimes I will, but I probably won't. Please, baby, stop asking me. You know I love you, baby, and that will always be. I do like you girls, I like you a lot. I mess around with a married woman, I probably end up shot. Hey, everything here is me. But you know I love you, and that will always be. Now sometimes it is, but sometimes we don't see. That seems to be the way it always be. Please don't worry, baby, you know you're my girl. I love you, baby, and that will always be. But I do not like that smoke. Probably going to kill me, man, it ain't no joke. Please, girl, please stop asking me. You know I love you, baby, that will always be. I do like you girls, I like you a lot. I'm glad you ain't married, I'd otherwise end up shot. Hey,
everything is so bad for me. You know I love you, girl, and that will always be.